Benvinguda al Pou, Elisenda. Moltes gràcies, Arnau. Això et tenim aquí, ja comences malament, eh? No em teniu aquí virtualment, sí, Bueno, sí, però... virtualment. Hem connectat amb el més enllà, això és veritat, però estem connectats. Però hi ha un avantatge, que no hem de portar mascareta. Això és veritat, això és veritat. Tampoc és que la portem gaire al Pou, mantenim les distàncies, vull dir que si algun dia vols venir estàs més que convidada. Però comencem l'entrevista. A mantenir les distàncies, endavant, endavant. Molt bé. Bueno, ja que estem aquí, això considerem casa nostra i casa de qui estigui convidat aquí sempre és casa vostra també. Així que ens veiem obligats a preguntar-te, tu que estàs a casa teva, què no hi pot faltar a casa teva? Què no hi pot faltar a casa meva? D'objecte material o pot ser persona o cosa? El que tu vulguis, una cosa. Val. que tu vulguis. Jo ara mateix moriria, si em sent el meu marit em matarà, sense el gos. Si li passés alguna cosa a la gossa, m'agafa un patatús. Com es diu? Es pot dir? Es diu Lola. Es diu Lola, és un labrador xocolata i és una gossa que és estupenda. És estupenda. Filla d'un llinatge... Bueno, és filla de la gossa d'una amiga meva que tot el llinatge, excepte la Lola, perquè li he robat, són gossos de teràpia. Són gossos que fan teràpies assistides. Per tant, imagineu-vos quin perfil té la Lola. Me la va voler intentar robar de nou. Oh, és molt bona, me la quedo per fer teràpia. I va ser, no, me la vas donar. Això és el que no pot faltar a casa meva. Ja està aquí, a casa teva. Exacte. I donetes. Donetes tampoc no poden faltar a casa meva. Ara. Molta gent diu que has de menjar, eh? Mantenir la forma, això és important. Exacte. No sé qui més també va dir donetes, eh? Sí. Sí o què? Que deien els dònuts, però no els que van individuals, sinó aquests els típics, aquells de la caixa clàssica. Home, per favor, el dònut de la caixa clàssica, que no és el mateix, perquè els individuals empaquetats, que són empacs de dos, no tenen el mateix gust que el dònut que serveixen cada dia al matí, aquell senyor que porta al bar i te'l deixa allà. Aquí està. Calla. Que el sucre encara estigui cruixent. Ara. Sí. Ostres. Bé, nosaltres et coneixem d'estar passant, de l'apocalipsi, però volem, pels nostres espectadors, si en tenim, qui és l'Elisenda Carot? Així ràpid, perquè així no sàpiga. Així molt ràpidament, qui és l'Elisenda Carot? L'Elisenda Carot és una persona a qui li apassiona la comunicació humana, a qui li apassiona l'humor i que... Jo em considero bona persona, no sé si tothom s'hi considera, potser els fills de puta també es consideren bones persones i potser sóc una filla de puta i em considero bona persona, però em considero bona persona i sobretot molt treballadora i he treballat molt per intentar aconseguir treballar precisament del que m'agrada i del que m'apassiona, que és el que estic fent ara amb dues bandes. I és una persona que només vull ser feliç, riure molt i passar-m'ho bé i que quan passi per aquesta vida recordar de dir, hosti, és que m'ho he passat bé. Ja no fer grans gestes, no vull ser una persona que surti a la Viquipèdia amb 50.000 entrades per fer coses importants, però almenys sentir-me estimada i haver estimat a través de la meva professió i la meva personalitat. Bravo, molt bé, bravo. Però no? T'has sortit, sí, ha quedat molt bé, t'has sortit estudiat. Jo crec que ha colat, Poder quan obrim la Viquipèdia serà el primer que escrivim. Ja el tenim preparat. Una anècdota, agafem una anècdota del carrer, perquè hem vist que surts al carrer, fas preguntes a la gent i vas bastant preparada, vas amb un objectiu sempre bastant marcat. Llavors, clar, al portar un objectiu tan fort, normalment quan la gent surt al carrer fa preguntes random i tal, però no, tu vas a buscar una cosa molts cops. Llavors, alguna anècdota, algú que t'hagi dit que no, alguna cosa que hagi passat més bèstia, algú xungo, o alguna anècdota amb tu mateixa? O divertida. Sí, o divertida. Depèn de què vulguis, xunga o divertida. En tinc de totes. A vegades les xungues són divertides també, però bueno... Bueno, sí. A veure, hem sortit per molts llocs de Catalunya i hi ha places, diem, que ja sabem que toregem a casa i hi ha places que són una mica més complicades. Hi ha una zona determinada de Barcelona que és el Turó Park, que és una mala zona per sortir a fer les fake news que fèiem a la temporada passada, que aquest any de moment hem començat amb les entrevistes, amb tot això de la Covid, que també em sembla molt interessant com a secció i a mi personalment com a periodista / humorista m'està enriquint moltíssim, però les fake news vam anar al Turó Park i vam dir, provem. Hòstia, Verge Santa, quasi ens han de treure d'allà rescatats. Per què? Perquè, clar, també vaig anar a fer allà una seqüència. Mentida, no era el Turó Park, era a la plaça de la Concòrdia, a les Corts. I jo vaig vestir a una noia, o sigui, volia vestir gent indepe de superespanyolistes i gent superespanyolista d'indepes. Aleshores, a una noia indepe la vaig vestir d'indepe, però feia veure que ella volia cremar una bandera d'Espanya. Jo l'interrompia en plan, no pots fer això, on vas, no sé què. Doncs em vaig trobar una senyora militant d'un partit, jo crec clarament taronja,
per tal com s'expressava i per les coses que deia, ens va començar a gravar i a fiscalitzar i a amenaçar-nos de denunciar-nos a la justícia. Que jo li deia, però què vol denunciar? Que hi ha una senyora amb una bandera espanyola a la mà i amb una bandera indepe al cos? Què vol denunciar exactament? Us denunciaré, perquè sou TV3! I vaig pensar, home, ja donava igual el context, era perquè era TV3. I ja està. Sí. Comentari taronja. Sí. Directament. D'aquestes xungues, sí, però la veritat és que n'han passat de xules molt guais i el contacte amb la gent, la veritat és que per una banda és esgotador si t'hi vols deixar la pell, com és el meu cas, perquè m'agrada com fer cas a tothom i parar molta atenció al que et diuen i que la gent es senti com molt especial quan estan fora de càmera i a la càmera, perquè clar, aconseguir que la gent acabi de venir de dir-te no vull sortir a la tele, acabar amb un barret de cowboy imitant un accent de Texas, hi ha un pas que és bastant llarg, no? Llavors és esgotador però també és superenriquidor i me'n recordo un dia que em va venir, és que flipes, em va venir a saludar una noia i li faig l'entrevista, tal, no sé què, i al final em diu, jo soc la teva cangur de quan tenies 2 anys. I dic, what? Tu ets l'Anna? Ets l'Anna? Sí. Oh, la mare que et va parir! Bueno, al cap d'uns dies ens vam contactar per Instagram i tal, em va enviar fotos de mi amb ella. Sí. De fet, quan em va dir... Sí, l'Anna sí que me'n recordava. Perquè vaig tenir cangur, clar, amb 2 anys, dels 2 als 4. Els meus pares treballaven molt, i llavors, a part del llar d'infants, dels 2 als 4 tenia la cangur, l'Anna, que era una amiga de la família, una amiga del bàsquet dels meus pares i tal. I em va enviar fotos de quan era peque amb ella i va ser com, uau, la vaig mirar i dic, però si estàs igual, cabrona. O sigui que han passat coses molt xules, en general. Ostres. Sí. Mira, així una pregunta una mica rebuscada pel guionista que parlàvem abans. Ara no pot ser el guionista, Gerard, que és seva aquesta. Et vol posar a prova. Si s'acabés el món, com t'agradaria que s'acabés? I l'última cosa que t'agradaria fer si s'acabés el món? En tema apocalipsi, saps? En tema apocalipsi. Sí. M'he anat molt bé per la falqueta, cada dia de 12 a 1 a Catalunya Ràdio. Com m'agradaria? Mira, m'agradaria que s'acabés, jo crec que ràpid, en sec i que ningú patís, però que tots ho sapiguéssim allò un dia abans, no per entrar en pànic, sinó per fer el que jo faria, que seria reunir els meus amics i familiars i acomiadar-me d'ells, fer un sopar. M'agradaria molt poder fer un sopar, no junts, perquè m'agradaria poder prestar atenció a tots i cadascun d'ells, no? Però si pogués allargassar el temps abans no explota el món, de dir en petits nuclis, de gaudir de la normalitat que tinc amb ells, de dir, doncs un dia quedem per fer unes hamburgueses amb uns, estar amb la meva família, estar xerrant. M'agradaria que les últimes coses que passessin en aquest món fossin la meva normalitat, que a mi m'agrada molt, el meu dia a dia, la meva vida. Estàs molt sentimental, avui t'hem agafat de sentimental. No sé si som nosaltres que induïm això, però la gent se'n fica molt sentimental últimament, No, perquè és veritat, perquè suposo que tothom s'espera d'un humorista o d'una persona que es dedica a l'humor, que és com, no, acabaria veient un show de David Letterman mesclat amb Berto Romero, amb Toni Soler i pujant en escenaris, com, no, tios, això ho fem per guanyar-nos la vida, ho adorem, ens dona superimpuls, però al final els nostres són els nostres. Totalment. Bueno, aviam, l'equip d'Apocalipsi, ja que hem entrat amb el tema de l'Apocalipsi, 3 noies, molt interessant, hem mirat alguna cosa i quines van ser les directrius per triar aquest equip? Perquè assumeixo que devia ser bastant cosa teva o no? Com va funcionar això per triar aquest equip d'aquesta manera? Per què aquesta combinació? Doncs mira, a mi quan em truca Santi Faro per oferir-me aquesta proposta, Santi Faro i en Joan Rufas i l'Oriol... no sé si l'Oriol hi va entrar més tard. Jo diria que primer em va trucar en Santi Faro i en Joan Rufas. I després l'Oriol Jara, que és el productor executiu actual del programa. Quan em van trucar a fer la proposta, em van dir, mira, et volem a tu com a presentadora, creiem que compleixes els requisits, ens agrada el to, l'estil i tal, formem equip. Llavors em van proposar un parell de noms, un d'ells em va agradar molt, però no va poder agafar l'oferta perquè em van fer un contrafitxatge dintre de la casa, amb la qual el tinc a prop i està guai, se l'ha quedat un company, per tant s'ha quedat a Catalunya Ràdio i no me'l vaig poder quedar jo. Bàsicament, abans diuen 3 noies, és un programa feminista perquè jo ho triaré, i la qüestió va ser, l'Elisenda Pineda i jo fa molts anys que ens coneixem, i jo sabia que la Pineda és
és un dièsel a la ràdio i que em podia donar aquell momentieta per connectar una mica amb l'audiència més gran de Catalunya Ràdio i que és una ultra gran treballadora, més enllà del que sentiu a la ràdio, supercorrente i supereficaç i és molt... baixa les coses molt de detall. I després feia poquet que jo havia anat a fer un monòleg, m'havien convidat al Soterrani a fer un monòleg, que vaig fer un dels textos que tinc allà al Soterrani, i va venir una noia molt boja a saludar-me, que es deia Charlie P. I va venir em va venir a felicitar, m'has encantat, així com parla ella, m'has encantat, no sé què. Sí, que I va dir com molt bon rotllo, té una veu peculiar. I aleshores ens vam fer com mig amigues, vam anar un dia a fer un cafè, va passar el temps, i aleshores quan em va arribar aquesta proposta vaig pensar, ostres, un contrapunt a una veu molt greu com la de la Pineda, molt adulta, volia un personatge que fos totalment el contrapunt, és a dir, l'Elisenda Pineda és de parlar molt i condensadament, jo sóc qui ha de posar ordre i faig el xiste agre i poso les coses a puesto, i volia algú que fos més de one-liners, d'entrar-te a dir alguna borrada que et fotés com una entrada en sec amb una veu molt diferent a la de la Pineda. I bàsicament jo els hi vaig dir, quan vaig conformar l'equip o quan vam conformar l'equip amb en Rufes i amb en Santi i amb l'Oriol, va ser, jo vull buena gente buena, que es diu en castellà, que és bona gent que sigui molt bona fent el que fa. És a dir, no pot existir només una de les dues variables. Bona gent que no tingui talent, no. Gent que tingui talent i no sigui bona gent, no la voldria un equip. I aleshores vam fer bona gent bona, i el resultat és que és un dels equips en el que més a gust m'he sentit en la fucking life i que funciona tot com una seda. I més quan vam incloure l'Oriol Gilibets, que és un suport que tenim a guió, que és la quarta pota dels nostres guions, que és un guionista de Solsona, que és meravellós i que ha vingut a sumar, vamos, com una més. De fet, quan dic ei tetes, parlo amb les tres, o sigui, ella, l'Oriol inclòs. Molt bé. Així que el de les veus és veritat, perquè vaig sentir una cosa de les octaves o no sé què, en plan que la veu sigui una més alta, l'altra més baixa i tal, perquè se sentin bé per la ràdio, això, o tu vas inventar que no vegis, no? No, però em va semblar interessant que jo tinc un to de veu, tinc una veu curiosa, mitja, no? Com a dona bastant greu. La Pineda té una veu supergreu i supercridanera i com més peixatera. I l'altra té una veu, la Charlie té una veu ultraaguda i molt personal. Aleshores, crec que és interessant. Això es nota, en realitat. Quan ho sents, clar, quan ho sents, és molt més fàcil de distingir qui està parlant, o sigui, les veus i la forma de parlar són prou diferents com perquè en tot moment, encara que sigui un riure, saps qui està rient, per exemple. Exacte, que em sembla interessant perquè no es creï aquella bola que a vegades es crea a les ràdios quan hi ha locutors o locutores. Clar, sovint passa amb homes perquè sovint als programes hi ha més homes que dones, no? Però a vegades és transmissions de futbol o tal que dius, però qui està parlant? En emissions nacionals i en emissions d'aquí, de qui està parlant? Això dels homes també és un tema, en realitat, perquè hauríem de parlar del tema de la dona en el món de l'humorisme, o què? Et consideres humorista o no? Què et consideres? Perquè, clar, hem dit periodista abans, no sé, si no haguessis fet el que fas ara sí que és periodisme, veritat, o no? Què consideres? Què estàs fent? Digue'ns-ho tu. Jo crec que estic fent entreteniment. L'únic que sí que hi ha punts, que a l'Apocalipsi sobretot jo sí que li dono un toc d'editorial i sí que faig una espècie... Però no és, més que periodisme és opinió. Per tant, jo sempre... Humorista em sembla una paraula que em va grossa perquè humoristes són els grans, els grandíssims. Jo faig entreteniment. Jo em dedico a entretenir la gent i a passar una bona estona amb un punt d'opinió o editorial que sí que el tinc sobretot a l'Apocalipsi i amb tots els acudits que faig al final. També l'està passant, amb les entrevistes com les giro, com les faig, per on les porto, què els hi faig contestar i on faig els acudits o inclús les pauses, al final estàs fent editorial política. O sigui que en el fons és entreteniment de tot tipus i jo tendeixo a fer bastant humor àcid polític, és a dir, a mi el que em mola és fer crítica política o social, o sigui, humor blanc, costumbrisme me'n veuràs fer, perquè també m'agrada i fa molt de riure, però tendeixo a ser bastant àcida i crítica amb els poders fàctics i poders polítics. Molt bé. Abans treballaves al Fricandó matiner, pot ser? És. Home, jo l'havia escoltat alguna vegada. I m'imagino que t'havies de despertar d'hora. D'hora? Perquè vam tenir també l'Opau de Pons, que també... Home! I també ens comentava que de tant d'hora que es llevava que a vegades s'havia deixat la guitarra i aquestes coses. O sigui, tu quina hora t'havies de llevar i què et trobaves a aquelles hores pel carrer? Clar, a veure, jo he viscut... Digue'm? Dic, hi ha vida a aquelles hores pel carrer? Què hi ha? No.
No han posat els carrers. Exacte, És la no han broma posat els típica allò. Han posat els carrers, carrers? No, els no han posat els carrers. Però és una bona hora. A veure, jo he viscut 3 etapes del fricandó, perquè jo vaig estar 2 anys amb en Badó Lledó, que ell em fitxa per fer la producció. Aleshores, quan jo feia producció i segona veu, ell m'hi va convertir. Jo, en principi, havia de fer locució i ell em va donar l'oportunitat de fer-li com el contrapunt amb segons quines coses, ens vam entendre superbé. I, clar, amb l'etapa Badó, jo matinava bastant més que amb les altres 2 etapes perquè la meva feina era producció, redacció, control una mica de tot. Aleshores, quan Badó Lledó marxa a la tele, entra Gerard Romero i jo visc l'etapa Gerard Romero i l'etapa Ernest Codina. Aleshores, amb ells, com que era més com una copresentació i jo ja abandono la producció i teníem productor barra productora, perquè hem tingut una mica de tot, aleshores no em tocava tant matinar, arribar una miqueta més justa, però clar, quan ets el productor d'un morning, jo crec que amb Badó a les 5 ja era allà, per tant em devia llevar a les 4 o una cosa així. I la segona etapa ja em llevava a 5:45. Tela, la feina. Pregunta més directa ara, encara més ràpida, però de què ve el cabell? De què ve el cabell? El cabell, sí, perquè ara ets la pelirroja de TV3. Què és això? De la queratina, no? Ara és científica. Mira, el cabell, me'n recordo fins i tot quan ho vaig decidir. Estava en un restaurant quan treballava a Flash. És a dir, jo, abans de Fricandó, jo havia fet el torn de nit a Flash, a Flashback, que feia el Prohibit als pares, amb en Xavi Canalies. I recordo que estàvem sopant, 9 del vespre, i jo em mirava sempre gent pèl-roja i deia, quina enveja, quin color més xulo, tal, però a mi no em quedaria bé, I una companya de pis que estava sopant amb mi aquell dia em va dir, tia, prova tu. Hòstia, ella ara actualment és, com es diu això, assessora d'imatge. Tia, jo crec que sí que et quedaria bé, prova tu, tal. I diu, al final, si no t'agrada, te'l tornes a tenyir del... Bueno, jo soc clareta, com xocolata, com l'Arnau, així clareta. Sí. I sí, no?, que és mig rosset, que està en claret. Sí. I em va dir, Tanyesta, prova-ho i tal. 2009, nens, maig del 2009, i així segueixo amb el mateix Pantone al cap. Ullo, amb el mateix Pantone. Et mira amb la paleta, no? Et ve aquí amb la paleta. Sí. 11 anys. Una miqueta més fosc. Vinga, va. Sí, 2009, maig, crec que era el maig del 2009. I així et quedes o tens pensat ja fer algun altre canvi de look? Increïble que encara tinguis cabell per això, eh? Sí, que no m'hagi caigut, no? Imagina't el que tinc. Si no seria com un yeti, no em veuríeu els ulls. No, en principi és que a mi m'agrada. Saps què passa? Que el canviaria si tingués la necessitat o si tingués alguna crisi existencial de dir necessito fer un canvi. Potser canvien les tendències, però crec que el color em defineix tant ara per ara. Sí, recordem, ara veiem aquest color i sabem què és l'Hisenda. No, és com... Mira, ara he aconseguit canviar-me les ulleres, que no us heu fixat, que no són les ulleres de pasta negres que portava abans. És com, bueno, anem afegint petits canvis. Aquestes són de... tinc level, aquí. Ara, el cabell sona a carot, Sí que el cabell sona a carot, sí, carot, el cabell... A carrot, A carrot. Ja t'ho vam dir molts cops. Carrot color. No serem els primers, no. La Charlie, sembla que heu parlat amb la Charlie, perquè la Charlie cada dia és carrot. No, però a veure, morrera vermella i els cabells així és firma de la casa. Per tant, no tinc pensat, per estratègia, i 2, perquè és que a mi m'agrada. Vull dir, el dia que em deixi d'agradar o deixi... No, o el dia que tu imagina't, em ratllo de la vida, vull deixar els mitjans, jo em trec les ulleres, em trec els morros vermells, em tenyeixo d'un altre color i aquí no em coneix ni el mateix Toni Soler, Seria bo per fer-ho algun dia, per això. Aquí tenim perruquers oficials al Pou, El pintem de blau i vinga, a fer la broma a TV3. Per acabar ja, perquè em sembla que també has de marxar. Ja acabem, de veritat. Sí, ja es fan curtes sempre. Tenim una altra pregunta apocalíptica, perquè hem vist que t'ha agradat, a més. La fas tu o la faig jo, l'última? Bueno, va. Sí? Si estiguessis realment en un apocalipsis... Ja hi som amb el puto dilema. Sí? I només et pogués salvar una trucada... Comodín, Comodín de la llamada. Que dius, estic a punt de caure l'apocalipsis, però amb una trucada salvo la vida. A qui trucaries? Espera't, et donem dues opcions. Ai. A Abascal o a Trump? Hòstia! És per pensar-la aquesta, és gairebé pregunta econòmica, quasi és com donar-li de volta, A qui trucaria si m'hagués de salvar la vida, però només el fet de despenjar? O m'ha de donar una solució aquesta persona? T'ha de donar una solució. Per salvar la vida d'aquest apocalipsis que estàs vivint. Jo crec que Donald Trump, perquè Santi Abascal, si ha sentit algun dia l'apocalipsi o diversos dies de l'apocalipsi i ha sentit les meves editorials, crec que ara... Et deixaria anar de la mà, no? Sí, faria un drop de mic amb la meva mà o directament al mòbil em deu tenir guardada com no coger, Santi, por Dios, no coger. Per tant,
ganxito Donald Trump, que compartim ell, color de cara i jo cabell, és el mateix Pantone. Exacte, tots el mateix Pantone. Bravo. Ei, doncs moltíssimes gràcies, un plaer. Petonets des del Pou. A vosaltres. Moltes gràcies. Com vulgueu. A veure si ens podem veure físicament un dia que em pugui així com desplaçar i passi una mica la pandèmia. I plató boniquíssim, us he estat xafardejant. Sou molt guais. Sou molt xulos, porteu les seves fet aquí amb els nostres plans. Ho heu fet vosaltres? Sí. Doncs és molt elegant. Per tant, moltíssima sort i espero que ens veiem en persona algun dia. Sí, i tant. I quan vinguis tindrem un regal preparat per tu. I cerveseta també per tu. Aquí fa cerveseta, sí, aquí cervesa pirata, sí, així anem. T'acabem de fotre... Has fet una falca tu, te la fotem nosaltres la falca. Bé, ara sí que et deixem, moltes gràcies i ens quedem al Pou. Adéu. Vagi bé, adéu, Elisenda. Adéu.